En la jornada d'investidures dels alcaldes i regidors a la Vall d'Albaida van haver alguns ajuntaments que no van canviar de color polític ni d'alcalde. A El Palomar, a les 9:30 del matí, s'iniciava la sessió plenària on l'alcaldia estava en l'aire, ja que després dels resultats de les eleccions municipals cap partit tenia majoria absoluta. El PSOE va ser la força més votada i va obtindre 3 regidors. Compromís per El Palomar, 3 també, i el Partit Popular, 1. Una vegada tots els regidors electes van ocupar el seu lloc i van jurar o prometre el seu càrrec, es va iniciar la votació per elegir l'alcalde. En esta localitat es va decidir realitzar-la amb el vot secret, és a dir, cada regidor introduint una papereta a una urna amb el seu vot. Una vegada recomptats els vots, al no haver majoria absoluta per a cap candidat, la llei diu que ostentarà l'alcaldia el partit que més vots va rebre en les eleccions del 22 de maig, és a dir, el PSPB-PSOE, i com a alcalde continua al front de l'Ajuntament del Palomar, Jordi Vila. Molt content per poder continuar 4 anys més treballant pel Palomar, dins de la meva experiència, i venen uns nous temps, una nova manera de governar, una nova manera d'entendre's, i entonces pues, anirem més espai, parlarem més, i per això, sempre els alcaldes volem fer moltes coses, i a vegades no fa falta fer tanta cosa, i fa falta més participació i més involucrar la gent, pues, intentarem des de aprofitar els moments que els caudals públics no n'hi ha tants, i la nova forma que hem de governar aquests 4 anys i intentar consensuar tot allò que sigui important per Palomar, que és el principal, consensuar i poder que les decisions s'entenguin, les que es tinguin que prendre en cada moment, i tot per al bé de Palomar i pels veïns de Palomar. El portaveu del Partit Popular va explicar per què es va abstindre en la votació del plenari, així com va dir que és moment de participar tots els partits polítics. Hem estat parlant aquestes 2 setmanes, però la decisió del nostre grup ha sigut l'abstindre's i el no donar la majoria a ninguna de les 2 parts. Creiem que és el millor pel poble, el poble en aquests moments està molt dividit, i si haguem apoyat a una part o altra, haver continuat així. És l'única manera de que es treballi en consens des del primer dia. Nosaltres anem a defendre tindre regidories, però també hem de defendre que tots els partits participen i que tots els partits tinguin regidories i tinguin representació. El candidat i regidor de Compromís per el Palomar, Joan Sant Carlos, va explicar que ara, des de l'oposició, treballaran de manera neta per als seus veïns i veïnes. Anem a fer una oposició clara, com ha estat la nostra campanya, com ha estat la nostra presència davant de Ciutadans, no com a 3 partits que a l'amagatall, sobretot el PP, que ni, en fi, ha tingut una campanya poc clara. La nostra ha sigut clara, amb presència, donant la cara, i bueno, els resultats ahí estan, és a dir, la ciutadania això ho ha captat i els resultats estan ahí. El renovat alcalde va rebre la barra de comandament per part del portaveu de Compromís. Allà a lo de Malferit, el ple d'investidura va ser unes hores després, a les 8 de la vesprada, i en un saló de plens a rebentar, encara que ningú es va quedar sense escoltar el que ocorria a l'interior del plenari, ja que es van instal·lar altaveus a l'exterior. A esta població tampoc va canviar el color polític del govern municipal ni l'alcalde. El Partit Popular de José Luis Juan Pinter va obtindre la majoria absoluta dels vots dels ciutadans i ciutadanes d'Aialó amb 1.662 vots, que traduït a regidor són 6, i el PSOE de Juan Rafael Espí, 1.363 vots, el que és el mateix, 5 regidors. Tots els regidors, com marca la llei, van jurar o prometre els seus càrrecs. Després es va procedir a votar als 2 candidats a alcalde, que com estava previst va obtindre la majoria del recolzament, el que ha sigut fins ara l'alcalde d'Aielo de Malferit, que continuarà al front de l'Ajuntament 4 anys més. I el Partit Popular, que ha guanyat les eleccions democràticament, és el que té la responsabilitat de governar. El Partit Socialista, que no ha guanyat les eleccions, també té l'obligació de treballar constructivament pel poble, mai contra l'equip de govern. Així, tots estem pel mateix,
treballar per millorar el nostre poble. En política, i ja ho ha dit el candidat, no ha de valdre tot. Jo afegís i menys en política municipal. Estic segur que tots els que hem estat elegits, equip de govern i oposició, anem a fer-ho bé, des de la responsabilitat que a cada un mos pertoca i col·laborant uns en altres. El candidat del PSOE va explicar què és el que faran a partir d'ara a l'oposició. Treballar pel poble i a la vegada fer tasques d'oposició. Representar a aquest 45% del poble d'Aiello que no està d'acord amb les maneres de governar del Partit Popular. Intentar representar també el 2% de vots nuls emesos a les passades eleccions municipals. En resum, representar i donar veus als veïns d'Aiello que han confiat en nosaltres, però sobretot ser alternativa política real i creïble, alternativa al govern del Partit Popular. Molts altres municipis no han canviat de govern, com en Guadasséquies, Benissuera, Alfarrasí, Otos, Jutxent, Atzeneta d'Albaida o Agullent. Poblacions on continuarà governant el mateix alcalde i el mateix partit. Ara cal esperar a veure com es desenvolupen les negociacions en Ontinyent i el proper mes qui serà l'alcalde o l'alcaldessa.